Smile and Learn. Aquest va ser el meu primer viatge pel sistema solar, nois. Va ser increïble. Uau, com mola! Que guai! Hola, Terrícola. Et necessito per una nova aventura. Espero que estiguis preparada. És una missió molt important. Un asteroide gegant es dirigeix al teu planeta i l'hem de salvar. Haurem d'estudiar els moviments de rotació i translació del planeta Terra per comprovar si impactarà a la Terra o passarà de llarg. M'ajudes? Sí, és clar que sí. La missió comença ja. Ja? Quant de temps! Et trobava a faltar! No hi ha temps per perdre. Necessito que m'expliquis tot el que sàpigues del moviment de rotació i translació del planeta Terra. Estàs de sort, amic. Aquesta setmana ho hem estudiat a l'escola i he tret un 10. Pren nota. El planeta Terra, com la resta de planetes del sistema solar, fa dos moviments, rotació i translació. Veus aquest moviment que fa la Terra girant sobre si mateixa? Aquest moviment es diu rotació. La Terra gira sobre un eix imaginari que la travessa pels pols. Si t'hi fixes bé, aquest eix està una mica inclinat, gairebé 24 graus. El planeta Terra tarda a fer una volta completa sobre si mateixa 24 hores, el que equival a un dia. La rotació és la responsable del dia i la nit. Com veus, a la part il·luminada on toca el sol és de dia i al costat oposat, a la part fosca, és de nit. Ho entens? Sí, el moviment que fa que la Terra giri sobre si mateixa es diu rotació. Molt bé, ara t'explicaré el moviment de translació. El moviment que fa la Terra quan gira al voltant del sol es diu translació. Per donar aquesta volta completa al sol, la Terra tarda un any. Abans es creia que la forma de l'òrbita que dibuixa la Terra al voltant del Sol era rodona, però no. Com veus aquí, té forma d'elipse. Gràcies al moviment de translació i a la inclinació de l'eix de rotació de la Terra, tenim les estacions de l'any. Primavera, estiu, tardor i hivern. Com més inclinat està un hemisferi cap al Sol, els raigs solars hi arriben de forma més directa fins a la superfície. Escalfen més i per això és estiu. Per contra, a l'altre hemisferi, que està menys inclinat, rep els raigs de sol de manera menys directa i per això fa més fred i és hivern. Aquí podem veure que l'hemisferi nord és estiu i l'hemisferi sud és hivern. En 6 mesos passarà al contrari. L'hemisferi sud rep els raigs de sol de manera més directa i és estiu. I l'hemisferi nord és hivern. A causa que la translació de la Terra al voltant del Sol no és de 365 dies exactes, sinó de 365 dies i 6 hores, tenim anys de traspàs, que tenen un dia més, 366 dies. Per això, cada 4 anys hi ha un dia més al febrer, el dia 29. Uau, impressionant! Doncs amb aquests càlculs el planeta Terra està perdut. L'asteroide impactarà la Terra en un minut. No! Però has comptat que aquest any és de traspàs? Ups! Espera! La Terra es salva de l'impacte de l'asteroide. Passarà molt a prop, però sense tocar-la. Bé! I tot gràcies a l'any de traspàs. Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.